migdia. Bon migdia, més ben dit. Estem aquí al Saló Rosa de la Lliga, perquè avui el meu company Joan, bon dia Joan. Bon dia, bon dia. Està fent una exposició de quadres i a veure, Joan, quan arribes? Escolta, això, aquests quadres, a la manera que tu has pintat, aquest tipus de pintura, com se li podria dir? De quina manera tu li diries que es diu això? Perquè jo no entenc ben poc, però hi ha quadre a l'oli, quadres amb la pasta de ressalti, no? Com ho diries tu això? Bueno, jo he pintat amb oli i llavors també hi ha esmalt, que són aquells tubos de colors, que no fan olor, perquè si no l'oli fa molt olor. Llavors jo agafo més aviat esmalt, pintures que no facin olor, i el meu estil és estil naïf. Com has dit? Com has dit? Naïf. Naïf. Són colors molt vius, molt de colors pastel, i bueno, hi ha unes característiques de que una mica infantils, el naïf és una mica infantil, un rasgos infantils. Ah, que dius infantil. Això de pintar quadres, això de fer aquests quadres que has fet aquí, des de quan et ve això? Quan vas començar a dir, mira, provaré el primer quadre, quan temps fa això? Però això va començar entre els anys 80 cap aquí. O sigui que guardes uns 40, 30 anys, però que estàs bé. Sí, sí. Però bé, jo, doncs el meu deixeble va ser el Costa Soler, el primer de batxillerat allà al Molí, jo tenia 12 anys, l'any 68, doncs a ell em deia, noi, noi, tu no deixis de pintar perquè doncs tens base, tens base. I un dia en una classe de dibuix vaig fer un extracte i em van aplaudir, que sempre me'n recordaré tota la classe, perquè els hi va agradar, i era un extracte amb uns colors naïf. Llavors, aquests colors naïf, quan vosaltres que feu allò que es barregeu, això com ho feu, això? Explica'ns com fa. Tu imagina't, perquè jo no hi entenc gens, tu explica'm com ho fas, tu, a casa teva. Bueno, jo a casa meva, doncs, tens d'estar una mica inspirat, perquè no tots els dies són bons. I el dia que estic inspirat, doncs, quan faig la primera capa, o és en blanc o és en negre, quan ho deixo secar, perquè s'asseca bastant de pressa, depèn de la... Com veig la sombra de la primera capa, ja sé la temàtica que vull pintar. I a vegades que sí, ja comences amb una idea i llavors ho fas amb aquella idea. Però allò de copiar, jo no soc de copiar. Jo a poca cosa he copiat. Si tinc algun dubte, via mòbil, doncs llavors ho miro o... O sigui, tu no és que agafes un retrato... No. Sobre de tu, té imaginació, vas pensant el que estàs fent... Imaginació. I vas pintant i vas posant els colors. Per el que a tu et sembla, o sigui, no copis, per d'una manera. No. I colors naturals. Vull, per exemple, si faig un mar i terra, doncs procuro de... A part del Costa Soler, has fet algun altre mestre? Has fet alguna... O has mirat de fer algun altre mestre que t'ensenyi alguna cosa? Has fet algun altre pas a nivell d'aprendre més? O ja t'has quedat amb el teu? Bueno, vaig fer un curset amb l'Olga Garloi, que a més de pintura, ella fa allò de closca d'ou, que fa recobriments d'alta joieria, i a més també he anat a fer cursets amb la pintora del carrer Major. Per exemple, ha vingut una model i llavors he tingut de pintar així la model aquella que ha vingut. O sigui, s'aprogrammeix i tu dibuixaves, ho has provat? Sí, sí, ho he provat. El que passa que els que som naïf normalment ens costa pintar l'anatomia humana, perquè estem acostumats a l'estil naïf i, esclar, allò de pintar com si fos un retrat a la pintura fotogràfica ens costa. Però bé, és una altra tècnica diferent. O sigui que això del naïf, que estàs dient diverses vegades naïf, això és una tècnica. És una tècnica que a països de calorosos està demostrat cap al Brasil, cap a puestos càlids, al Brasil, Litoamèrica, Canàries, no sé si és l'ambient, la calor o d'això, hi ha molta gent que pinta en naïf i també hi ha moltes pintores naïf. Llavors, quan tu vas, per exemple, no sé com ho fas, te'n vas a casa i dic, mira, avui he pensat per diàleg, un tren. La teva imaginació ja és el que comences a... Primer que ho fas, dibuixes un dibuix? Com ho fas, això? Sí, faig... O ja fas directament l'aquarel·la o ja directament vas amb el pincell
I com ho fas? Explica'ns com ho fas. Faig el pinzell en negre, en negre, o fondo negre o fondo blanc? No, no, no. Per exemple, doncs, faig fondo negre o fondo blanc. Si és un trenc, doncs faig un fondo blanc. I llavors, quan el tinc assecat, llavors amb el pinzell negre faig l'estructura de, doncs, del trenc. I llavors ja, automàticament, la primera capa la deixo assecar, llavors ja començo a pintar, que si les rodes, que si els vagons, que si això, que si és un trenc d'un nivell o d'un altre, i vas d'això, poses unes lletres o una numeració que imaginativa, també és un fondo, comences a posar arbres aquí i allà, i alguna caseta, la profunditat, mirada de que el trenc es vegi amb una profunditat adequada, vull dir... Això costa, perquè jo m'imagino que si tu, per exemple, és que per com estàs dient, estàs pintant de memòria. Sí, sí. Llavors, esclar, imagina que agafes una, no sé, un pallà, la cara d'un pallàs que estic veient allà. Sí. Aquesta cara tu te l'imagines. M'ha imaginat, Llavors, tu li has de fer la forma, però clar, la història és tant que tu has de poder dimensionar la cara aquesta, sí, la forma aquesta, amb el quadre, i això, no tenia la seva feina, perquè clar, si te diu pas que fas, no pots borrar. Ja. Has de repintar a sobre, no? Sí, sí. Com feu això? No, no, jo normalment, doncs, per les dimensions del quadre ja sé quines cares tinc de fer, perquè no sé si és cosa ja del meu sapiguer o de les proves que he fet, doncs ja amb el quadre que tinc, aquí tinc dos pallassos, tinc el savi i el tonto, i quasi són de tamany natural, perquè les cares que tenen és de tamany natural, més o menys. Llavors, doncs, he fet doncs, la cara rodona, i el savi l'he fet doncs, de color blanc, amb els ulls d'aquelles de quadrats. No, però això t'ho imagines tu, perquè això ho has vist tu, per dialogue, no ho sé, però imagino el círcul. Sí, sí. Saps el círcul, no, la televisió. Em ven unes imatges. I ho vaig veure un dia, i demà pintaré un pallasso. I a partir d'aquí treballar la teva imaginació, i sobre això, tu plasmes la teva pintura. Sí. Un quadre d'aquests que... Bueno, un quadre en té just quants, aquí, aquí la Lliga, al Saló Rosa, a la Lliga. Un quadre d'aquests, aproximadament, no sé si es pot dir, quant temps pots tardar, no sé, ja o depèn del dia o... Depèn de... O si pintes i ho deixes estar i cap de dos o tres dies o una setmana, torna, o com ho fas això? I a vegades en un quadre normalment puc estar dos o tres dies, depèn de si se m'asseca aviat. I a vegades, si no se'm barregen les pintures, puc acabar el mateix dia. Perquè quan se'm barregen les pintures, què passa? Doncs pues llavors deixes la primera vegada que has fet el color, doncs aquella estarà més seca que no pas el que estàs pintant ara. Llavors tens de tenir una mica imaginació de no tocar segons quines coses i deixar-lo. Un dia em va passar que tenia un pot de pintura, dels que jo no pinto, però el tenia obert. I estava allà al meu estudi de casa meva i no sé què vaig fer, que se'm va tombar el pot i volia fer un cel, i ai, que no sé què, no sé quantos, i aquell pot anar a rodar sobre la tela i se'n va quedar el cel fet. Sense fer-ho, sense pintar-ho, perquè va ser una vegada que se'n va tombar el pot. I se'n va quedar el cel allà. Però se'n va tombar el pot i ja vas pintar mig quadre. Ja vaig pintar. Ja vas mig quadre, tinc pintat. Aquest ja tinc fet. Sí, però són casualitats del moment que d'això. Sí, sí. Alguna anècdota d'aquestes de cada vegades has començat una cosa, ostres, això no queda bé, com t'ha passat això? Sí, llavors esclar, llavors t'he pintat de negre i he deixat assecar i he tornat a començar. I tornar a parar. Clar. Però com passa això? Però clar, és molt diferent que diguis, jo tinc una fotografia, tinc una revista, o veig un fondo d'una imatge, sí, clar, pintada, de la manera que estàs parlant tu, això és pintada de memòria, i esclar, com era això? Arribes allà i no, t'ha passat sí, mai això? Sí, sí, llavors jo he pintat, per exemple, estic fent una cara o estic fent un paisatge, i m'he passat alguna cosa, llavors ho he pintat de negre i l'endemà he tornat a repintar la cosa que m'havia equivocat, i ja està. Una cosa que encara no has contestat, quant temps pot portar a pintar un curs? Normal, ja no posem cap figueria, cap cosa especial. Sí. Però un quadre que és normalment, quan pots treballar? Jo d'un a tres dies. Un a tres dies i tindràs un quadre? Sí. Ha vingut gent?
Això com comptarà, això? Com ha vingut bastanta gent. Jo no m'ho esperava, doncs, aquesta rebuda, tant que hi ha molta gent de Capellades que només em vincula amb l'assumpte de l'esbart i d'això. Però vull dir que molta gent em diu, oh, doncs no ho sabia, pensava que no pintaves i d'això. I la gent, doncs, hi ha rebut una bona visita. Ha disfrutat, ha disfrutat. Sí, sí, sí. Té la sensació de dir, sí, bueno, sí. He fet una exposició a la meva manera, que li agradi bé, però també. Sí. Llavors els he triat d'una manera que per una exposició, perquè tinc diversos temes, també tinc un quadre una mica picant, una mica... També tinc algun... Ah, també em fas de vers. Sí, també em faig de vers. I també tinc algun religiós, també, a la meva manera. Vale. I bueno, still life. Però crec que no els he portat perquè doncs, no hi hagi massa polèmica, perquè... No t'agrada buscar xou? No, una vegada ja em vaig portar un d'una parella i va haver bastant xou. I no va haver res. Sí. Llavors, aviam, una pregunta que faig. Aquests quadres que tens aquí a l'exposició, sí, estan en venda? Sí, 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 ja en tinc quatre de venuts. Ja has venut? Ja en tinc quatre de venuts. Ja has venut. La gent, quan ven aquí, la teva sensació, què et sembla? Què et diuen? Com ho diries tu, això? No, que són uns quadres molt vius, d'uns colors molt llamatius i que no són colors apagats. I els que pintem naïf, doncs és això, que són uns colors molt vius i molt naturals i molt... No són colors foscos ni... Això que a vegades pinto al fons que és negre, però ja miro després de repujar el color, perquè si el fons és negre i després encara pintes colors foscos, doncs quasi no es veu el quadre. En canvi, doncs, si li fas una profunditat negra o blanca i després ho pintes amb uns colors més pujats, doncs és que ja em surten aquests colors, ja em surten. Estàs dient moltes vegades nai. Escolta, això del nai, d'on ve? Realment aquest tipus de pintura d'on ve? Aquest tipus de pintura, segons diuen el món de l'art, són pintors, deien que eren pintors fracassats, que no sabien les proporcions i que eren uns pintors una mica de pa sucat amb oli, i ara això, aquesta pintura naïf, està molt buscada, perquè no tothom sap pintar naïf. Jo no entenc, però aviam, aquí veig uns quadros, quan agrada jugar, però escolta, que a mi no li fas por, eh? Sí. Vull dir que a millor, al costat teu, es podeu comparar, perquè hi ha coses que a millor jo no les entenc, eh? I estic parlant d'un pintor a nivell mundial. I jo no les entenc. I aquí hi ha coses que teu sí que les entenc. Vull dir, ja sé que són diferents tipus de pintura, però això del mai, doncs ho estàs fent molt bé, no? Perquè estic veient els quadres amb una força, amb una força de color que representa que quasi bé volen sortir del quadre, i amb un brill, amb un to molt fort. Sí, sí. És això el naïf. Sí, sí, és el naïf, és el naïf. Per exemple, allà tinc una parella que és un esbar de l'esbar un ball de gitanes, i esclar, la proporció dels braços són una mica més llargs del normal, però és el meu estil. No és que hi hagi una equivocació, és que és l'estil naïf. L'estil naïf és aquest, que les proporcions a vegades no són gaire exactes, i que, però més que tot, recompensa perquè pels colors vius i per la naturalesa que hi ha al naïf, almenys al meu entendre. Llavors, el toque d'aquest color, quan tu poses la pintura amb el quadre, vaig dir que uns tubos, no? Sí, sí. Com és això? I a vegades... Com ho treus, això? Per exemple, per treure un blau, fos un blau fort, no ho mereix. Doncs millor... Ho barreix en diferents... Com ho fas? Amb el blanc. Amb el blanc, i llavors si és un blau, fas un mar, llavors depèn de la quantitat de blanc i de blau que facis, fas el color... Pots aclarir... O enfortir... o brillantar, bueno, també quan el quadre està acabat, llavors hi poses aquell oli, que és un oli, que llavors encara repuja més. O sigui, quan pintes acabat, està sec, ja l'has acabat, sec, llavors encara hi poseu una altra història. Hi posem un oli brillantina, sí. A sobre. A sobre. Perquè encara ressalti més. Ressalti més, sí. Ressalti més, doncs, la profunditat i les cares o
o els ulls, que ja si és un quadre d'ulls, doncs encara ressalti més. Ara no sé, però em ve el que parlava de preguntar-te, a part de tu que pintes, saps algun pintor d'escrits, no, que pinc jo, que pintor m'agrada perquè pinta el mateix que jo, o s'assembla que pinc, saps algun nom d'algun pintor així, Bueno, hi ha una tal Montse Palomo, que també s'assembla una mica al meu estil, però és diferent. Ella poder fa més la pintura fotogràfica. He vist algun quadre, un dia en una exposició doncs vaig veure un quadre molt llamatiu, també amb uns colors molt llamatius, hi havia unes columnes amb unes flors, i em va agradar bastant. També hi havia el Pons, que ell feia aquell senyor, que va venir de Barcelona, que feia unes pintures tipus fotogràfiques, que feia un cistell de rovellons que semblava que el tinguessis d'agafar, sí. I això també és una tècnica, la pintura fotogràfica, no tothom ho sap fer, això. Vols afegir alguna cosa més, ja per anar acabant? Vols dir alguna cosa més que li hagi deixat de preguntar-te? No, que estic molt content d'aquesta exposició, que bueno, feia temps que em feia gràcia de, doncs aquí al Salon Ros de Capellades de poder exposar les meves pintures. Jo les últimes pintures que vaig exposar va ser a casa meva, l'entrada a casa meva i a l'estiu i la gent venia i d'això. Després també vaig exposar una pintura a Sitges, que, doncs, un tema que concret, i després a la Caigolada, allà la part de les dues adoberies, que hi ha un edifici, també hi vaig exposar un any, també hi vaig exposar una pintura de les meves. Jo sóc un pintor aficionat de col·legi, de Costa Soler, i bueno. Molt bé, doncs si no vols afegir res més, doncs que tinguis molta sort, que et vagi bé i moltes gràcies per atendre'ns. Gràcies a vosaltres. Molt bé. Hola, estem ara seguint els quadres de l'exposició. Joan, explica'ns, aviam, això em sembla que m'has dit abans que eren petards, explica'm com funciona això. Bueno, això representa que és un cel amb una festa major, que hi ha un esclat de coets, de palmeres, i en memòria de les festes majors vaig voler pintar un quadre amb el tema aquest. Són unes palmeres de colors que esclaten al cel. El segon, t'imagina... Després aquest són unes papallones egípcies, que hi ha una flor del desert d'Egipte que neix a mig desert, és de color les fulles blaves i el punt vermell, i són unes flors, unes papallones egípcies. Després, del tema de les festes del carrer, del barri del Ninot, quan la lliga, el pal que hi havia al palco de baix, sí, que sobresortia del palco de dalt, sí, doncs, a memòria de les festes del carrer, vaig poder fer un quadre del barri del Ninot. Són una parella que ballen al Ball Pla. Després, aquest és la primera setmana del Covid. Vaig voler pintar un quadre que representa que és una persona que té problemes de Covid, té molta inflamació, té febre, i via boca també té molta inflamació, i em va fer gràcia, doncs, i com a fondo, un fondo negre que encara ha fet més impacte. Després d'aquesta altra, és de l'Estrella de David, de la lletra hebrea, que aquí diuen pau i amor, i allà és amor i pau, de la quadra jueu. I després aquí hi ha la Basílica de Montserrat, amb el cel obert, ja amb el cel obert nou, perquè quan van renovar tota l'església van fer un cel obert més nou. I, bueno, ho vaig voler copiar. Aquest sí que està una mica copiat, perquè és clar, la memòria també. I és l'entrada de Montserrat. I aquests dos quadres són de colors vius, estil naïf, una mica figuratius. I això és una cala de la platja, cap a la tarda, que comença a sortir la lluna, i al fons la platja, és com una cala. I aquest és un covi petit, semblant amb el de l'altre, i aquest és un tipus pòster, amb uns colors, amb unes figures... O sigui que aquí un dia, segons la teva imaginació, el teu pensament, sí, que això ho deixes fer. Aquest és un cop. És còpic, és un quadre tipus còpic. Sí, sí. I això és un pòster,
amb unes figures, com una espècie de feixos, i que ressalti una mica. A mi m'agrada que ressalti. Un fondo negre i que ressalti amb els colors d'estil naïf. Vaig. De nit. Vinga, va, que costa. Hola, Joan. Aviam, aquí estem ballant les gitanes. Explica'ns el què. Sí, aquest quadre és el ball de gitanes d'una parella de l'Esbar d'en Sot, o una de les altres esbars, jo que estic ficat a l'Esbar d'en Sot, doncs és un ball d'estil naïf, amb unes cares una mica bastant naïf, aninotades, i els braços una mica desproporcionats, però és el meu estil. Llavors, aquest altre són uns ulls moderns, que t'estan mirant en tu, i aquest és aquell famós d'allò del quadre aquell de per jugar dos colors, està expandit. És expandit, és obert. I llavors, sí, carnaval, Joan. Llavors aquests tres cares són de carnaval, de diverses posicions de la cara. Un està mig adormit, l'altre està viu i l'altre està mig trist. O sigui, cada carota vol significa una expressió diferent. Sí, però de carnaval, de carnaval. Val. I després, a Capellades, com que hi ha tants músics, et feia gràcia de pintar un quadre referent a les músiques, i llavors vaig pintar una partitura musical amb unes trompetes i unes flors. I també un fondo blau perquè sigui més repujat i més brillant. Aquí aquesta altra és una altra temàtica, unes margarites amb una mica un repujat amb un color dorat. I després aquesta altra és una cala d'una platja, que pot ser del Brasil o d'aquí la Costa Brava, i després amb unes gavines que estan voltant a la platja. I aquest d'aquí? Aquest, que és una mica especial? Sí, aquest és una mica especial. Mar i muntanya, com ho diríem? Això és un mar i muntanya, però el curiós és que el fondo era negre, la primera capa era negra, i quan se'n anava assecant vaig veure una sombra aquí, que n'he fet expressament, i degut a aquesta sombra que vaig fer, vaig fer aquesta planta, i llavors vaig partir el mar, el que és el mar, i el que és la muntanya, amb un sol rugent, i d'això. I llavors aquí... Ja tenim els pallassos aquí! I llavors aquí... Els pallassos! Els pallassos, sí. És el savi i el tonto, i bueno, allà amb una carpa de circ, i també doncs em va fer gràcia de fer-ho. I també a la primera capa ja vaig veure la fesomia dels pallassos. Després aquest d'aquí dalt és una marina, que és una barca embarrancada, que fa dies que està embarrancada a la platja, i bueno, i em va fer que venen les oles, i em va fer gràcia doncs de pintar un quadre així. Aviam, Joan, aquí tenim uns barcos, uns vaixells, fica'ns aquests petits quadres, que són molt xulos. Què representa això? Sí, això representa una petita diapositiva que comença el vaixell allà a la punta i va tirant endavant, a mica a mica. O sigui, cada quadre és una forma diferent, eh? És una seqüència... Com si féssim cine, vaja. Sí, és una seqüència de que el vaixell va tirant endavant, endavant, fins a arribar a la distància aquesta. A mi també m'agrada molt aprofitar fustes perquè és una fusta i m'agrada recuperar-les. I aquest és un bodegó amb unes flors. Aquestes flors que podríem dir que són, que tipus de flor podries dir que vas imaginar-te. Són imaginàries. No ens cap pot fer, és imaginària. Sí, sí, sí. Molt bé.